que no badem, que no badem i ens quedem altre cop sense castanyes. No siguem tan aturades i agafem cargols altre cop. Vale, doncs vinga, ja, molta compte. Llavors ja vam agafar les castanyes. I mirant-ho bé, sí, sí, sí. Ara tots són castanyes, això, eh? Bueno, ja hem acabat. Ja la Imma ja comença a fer un parell de viatges cap al parvulari i em vaig deixar unes quantes allà a la Rambla, també, eh? I amb la Maria. Bueno, Maria, ànimos, a veure si l'any que ve, si Déu vol, pots baixar tu, eh? Bueno, i si t'haig de fer un favor, també te'l faré, però a veure, que els nens t'esperen amb tu, eh? Jo faré el que podré i els nens m'acompanyaran. Bueno, vaig agafar l'últim cistell. Apa, adéu, Maria. Gràcies per les castanyes, eh? I els nens també estaran molt contents. Que li diem gràcies amb la Maria. Gràcies! Perquè ens regala les castanyes per la castanyada cada dia, eh? Ai, cada any. Cada any, eh? Oh! Bueno, doncs ara la Maria em va dir, mira, quan arribis al parvulari, eh? Hi ha un fogonet que ja l'he trobat. Hi ha un ventall que veieu, eh? I el fogonet que el veieu és aquest aquí, eh? Sí. Sí, i llavors, doncs, què passa? Que agafem les castanyes, les posem sobre el fogonet i llavors aquí ventem el foc, així es ventem, perquè el foc no s'apagui. Si s'apaga, llavors no es torren les castanyes i estan boníssimes. Escolteu, ara aquí tenim poquetes, però a la tarda, oi que les repartim a la tarda? Sí, tranquils, que els panellets i les castanyes us les menjareu a la festa de la tarda, d'acord? Ara només expliquem el conte, eh? Bueno, i llavors, doncs què? Que molt bé, eh? Les castanyes estan torrades, tots estem molt contents, eh? I bueno, que a la tarda ens tornarem a veure. I no sé què passarà. A lo millor passen coses a la tarda. No ho sé. Ah, però sí que us puc assegurar que seran coses bones i que ho passarem molt bé. Com ho passarem? Molt bé! Que esteu contents? Sí! No us sento, que esteu contents? Sí! Com esteu vostès? Com estan? No sento res.